En primer lloc, doncs, ressaltar el vocabulari agressiu que ha utilitzat la falta de respecte absoluta cap al nostre espai polític. No entrarem a fer més valoracions respecte a què ha dit de nosaltres i respecte a com pren la decisió la CUP crida constituent, però enteníem que com a mínim se situava aquesta competència.